Sí, hola, bon dia, benvingudes i benvinguts i gràcies, evidentment, per estar així. Bé, comencem la tercera jornada, el tercer dia de les jornades, en taules positives en les que anem a sentir, a escoltar de primera mà algunes experiències i alguns projectes interessants al voltant de l'APS. Sense més, perquè anem just de temps, un poc com a organització, és una taula en la que hi haurà 4 ponències, 4 exposicions d'aproximadament 15 minuts i després deixarem un torn de paraula, en el que les paraules se podran adreçar a qualsevol d'ells o d'elles o en general. Res més. Anem a tindre, i ara per aquest ordre, a Javier Torregrosa, ja ho escoltàvem, director del Col·legi Salesià Sant Antoni Abat de València i integrant del grup promotor de l'APS de la Comunitat Valenciana, a Claudi Pardell, també de nosaltres, cap d'estudis d'Unies, de l'IES Sucro d'Albalat de la Ribera, en un projecte de voluntariat informàtic, a Vicent Porcas, també coordinador de pràctiques externes de la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació de l'Universitat de València, en un projecte d'APS en el barri de Ruzafa, en el qual ens acompanya una participant d'aquest projecte, i Gabriel Deler, educador social i mestre i involucrat en un projecte d'APS, també no l'he escoltat ja, d'oportunitats de millora i una experiència en el municipi de Paterna. També escoltarem alguna coseta de Paterna el primer dia de la jornada. Sense més, vaig a donar el pas a Javier y a la segunda exposición. Gracias. Buenos días. El día no es muy agradable, pero bueno, lo que importa son las actitudes que tenemos ante él. En primer lugar, no vengo como director de un colegio, sino vengo como profesor. Desde hace 40 años soy profesor y esa es parte de mi vida. Lo otro es un accidente el que dirija durante 6 años un determinado colegio. Por lo tanto, vengo como profesor, no como ideólogo ni especialista en nuevas metodologías, sino simplemente un profesor de un centro de secundaria que desde hace 5 años está haciendo APS en el centro. Y por lo tanto, vengo simplemente a contaros mi experiencia durante estos 5 años realizando APS. Habéis escuchado mucho y sabéis ya muchísimo de APS desde la charla del jueves de Chus hasta lo que tuvisteis ayer con Charo y con todos los que están interviniendo. Por lo tanto, yo no voy a entrar más en lo del APS a nivel, diríamos, de formación. Sí que quisiera simplemente hacer un aspecto que es que creo que todos tenemos ya muy claro lo que es el apartado de servicio del APS. Pero para aquellos que estáis en centros de enseñanza reglada, lo difícil y en lo que muchas veces os pueden pinchar es el tema del aprendizaje. ¿Cómo meto yo esto en el currículum de enseñanza? ¿Cómo meto yo esto en la clase? ¿Cómo meto yo esto en la escuela o en el instituto? Y ese es el punto por donde se puede atacar el tema del APS. Entonces, yo simplemente voy a dar, antes de la experiencia, unas pequeñas notas al respecto. Estamos en un tema, como bien sabéis, las leyes, va todo por competencias, así van los vientos, tenemos que evaluar por competencias, competencias para aquí, competencias para allá. Pues bueno, he de deciros que hay unas competencias que yo creo que con el APS se resuelven, se desarrollan perfectamente. Y si lo pongo es porque lo he experimentado que es así. Ciertamente que estas competencias no se desarrollan solo con APS, pero que el APS ayuda a desarrollarlas, os puedo dar fe de que es así. Competencias a nivel personal, autoestima, compromiso, responsabilidad, constancia. Estos son aspectos que los alumnos de APS desarrollan y muy bien desarrollado. Competencias interpersonales, empatía, perspectiva social. Competencias para el pensamiento crítico. Competencias para la realización de proyectos. Competencias para la ciudadanía. Hemos tenido mucha polémica y ahora volveremos otra vez a la polémica de educación para la ciudadanía, ¿verdad? Se quita, no se quita, se deja, no se deja, se impone, no se impone. Y a veces todo va a un texto que al final dices, ¿y esto en qué consiste esta educación para la ciudadanía?
pues yo he de deciros que el APS es una educación para la ciudadanía súper excelente. No hace falta grandes proyectos. Esto es educar al alumno para ser ciudadano, no cuando sea mayor, sino desde este momento. De hecho, el APS considera al individuo, al alumno, al niño o al joven, lo considera ya ciudadano, ciudadano activo, no ciudadano que se prepara para. Competencias vocacionales y profesionales. Yo he tenido la experiencia que después del APS algunos alumnos han dicho, ya sé lo que quiero estudiar, ya sé lo que quiero ser, porque he tenido una experiencia en un aula de infantil, me he sentido a gusto, he descubierto lo que es una profesora o un profesor y veo que eso me gusta y yo sé que quiero estudiar magisterio. Han descubierto una experiencia, una competencia profesional partiendo de una experiencia de APS. Esta era la introducción que os quería hacer. Si alguien os pone pegas para decir eso del APS, cómo se come dentro del currículum escolar, que sepáis que estos son algunas de las competencias. Luego vienen competencias específicas según desde la materia, asignatura en que yo quiera hacer el APS, ya sea desde ciencias naturales, desde lengua, desde matemáticas, desde cualquier asignatura. Yo creo que se puede hacer APS desde cualquier asignatura y prácticamente desde cualquier edad. La experiencia en concreto que yo os voy a contar es la experiencia en un colegio, como el jueves los que estabais visteis unas alumnas que presentaron su experiencia. Es un colegio concertado de Valencia, entre el barrio de Sagunto, Marchalenes, Torrefiel y Barona. Estamos ahí justo en la esquinita, en Primado Reig. Es un colegio grande, 4 líneas, de infantil hasta cuarto de la ESO y 3 líneas en bachillerato. Estamos hablando de 1.670 alumnos y alumnas. ¿Cómo empezó el APS en el centro? Porque siempre hay un principio, ¿verdad? Bueno, pues yo os he de contar que mi principio fue pues en la cama, que es donde yo aguanto a mi señora esposa, que es donde más hablamos al final del día y que decimos ¿qué has hecho hoy y cómo ha funcionado la cosa? Entonces, mi esposa, que hablará esta tarde, es profesora en la Facultad de Ciencias Sociales, en Trabajo Social, y ella hace bastante tiempo que empezó a hacer el APS con sus alumnos de Trabajo Social. Entonces ella me contaba lo que hacía, me contaba el APS, me contaba la experiencia, pues hoy han hecho, y yo como sufrido marido, que somos muchos, ¿no? Decía, pues muy bien, cariño, esto está muy bien, me parecía muy interesante la experiencia, lo veía muy bonito. Cuando ella me decía, ¿y por qué no lo haces tú? Yo lo veía claro. Digo, tú en la universidad lo puedes hacer, puedes coger un grupo, puedes coger otro grupo, haces un horario, haces el otro horario. Pero una enseñanza secundaria, ¿yo cómo voy a decir a los alumnos la mitad de la clase venís hoy, los de APS, los de no APS, dónde, cuándo, cómo, de qué manera? Entonces yo veía que era muy bonito eso del APS, pero que no se podía llevar a la práctica. En este tiempo, un día me dijo, hay unas jornadas en Barcelona, en Rosa Sensat, que ahí estaba Charo ya, y yo creo que sería aquello por el mes de diciembre casi. ¿Por qué no me acompañas? ¿Qué tiene que hacer un buen marido? Pues venga, te acompaño. Y un fin de semana nos fuimos a Barcelona porque ella tenía interés en ese encuentro de experiencias. Y yo fui allí simplemente como acompañante, pero recuerdo que estando viendo experiencias de otros centros, en concreto de Cataluña, que estaban haciendo APS, yo viéndolo, pues me transformé y dije, oh, eso que dicen, yo también lo puedo hacer. No solamente lo puedo hacer, sino que incluso estuve pensando cómo introducirlo en la asignatura que yo daba en el colegio. De tal manera que esto fue un fin de semana y al lunes siguiente, sabiendo mucho menos del APS de lo que vosotros sabéis, porque ya sabéis mucho después de estas jornadas, pues yo me lancé al APS y el lunes siguiente pues me presenté en la clase y les dije a los alumnos, oye, vamos a hacer los que quieran APS. Mi esposa me dijo, hombre, con que haya 10 ya estaría muy bien. Bueno, pues el primer curso se presentaron 40 voluntarios para hacer APS. Y yo aprendí lo que era el APS haciendo APS con unos alumnos, ¿vale? Esta es un poco el resumen de estos 5 cursos. El primer año fueron 40 alumnos,
que fue hoy lo pienso, hoy lo decido y hoy empezamos. Mi primera tarea, decir, ¿y qué hacemos de APS? Entonces tuve que ir buscando lugares, sitios en los que poder hacer el servicio. He de decir que ciertamente en ese momento me sirvió bastante lo de ser director del colegio, porque el ir a una profesora de infantil o de primaria, oye, ¿no te vendría bien aquí un alumno de APS? Yo creo que algunos no tenían, lógicamente, nadie tenía idea de lo que era el APS, pero basta que se lo pidiera al director, no le iban a decir que no, ¿no? Entonces eso fue una manera de empezar. Pero también os he de decir que el primer curso eran 40 alumnos que tuvimos que buscar sitio para estos alumnos en el barrio y en el colegio. Este último curso, 2012-2013, son 89, estoy hablando de unos 100 alumnos que hay en primero de bachillerato. Y he de decir también que no hay alumnos suficientes de APS para todos los servicios que nos solicitan. La semana pasada me vino una profesora muy preocupada, necesito 2 alumnos de APS, porque tengo una situación. Y yo le dije, pues no tengo más, no puedo fabricar más alumnos de APS porque no hay más. Es decir, que si en lugar de haber 89 alumnos hubieran 110, habría tarea y labor para estos 110 alumnos, ¿vale? Esto es un poco el resumen de estos últimos años. Al principio había que convencerles un poco y explicarles. En la realidad es que ahora cuando los alumnos llegan de cuarto de la ESO a primero de bachillerato, no hace falta que yo les diga nada de APS, incluso ha habido años que yo no les he dicho nada. E incluso más, el tercer año yo dije, ¿sabes qué te digo? Que este año no hago APS. ¿Por qué? Pues porque estaba cansado. Entonces, a veces los directores, nuestra función es que cuando alguien hace algo especial, darle una palmadita en la mano, en la espalda, ya que otra cosa no podemos hacer, ¿verdad? Y decir, oye, muy bien lo que has hecho, vale la pena, pero el inconveniente de la soledad de la dirección es que nadie me da a mí una palmadita en la espalda para decir, oye, que lo has hecho muy bien. Con lo cual yo pensé, haga APS o no haga APS, ni nadie me lo va a agradecer, ni nadie me lo va a echar en cara, con lo cual este año pues no hago APS. Pero fueron unos alumnos que vinieron a hablar conmigo y me dijeron, Javier, si el año pasado hicieron unas cosas, ¿por qué nosotros no? Y yo pues recapacité y me dije, ¿y por qué no darles a los alumnos de este año la oportunidad que he dado a los de los otros años? Y sobre todo lo que más me movió es que en la memoria que me entregan al final de curso yo voy seleccionando aspectos que me llaman la atención. Y cuando de vez en cuando uno está de bajón, te relees un poquito las experiencias que ellos cuentan y la autoestima se te sube rápidamente para decir, esto es de gran utilidad para los alumnos. Y como es de tan gran utilidad, yo no me puedo negar a hacer APS. Por lo tanto, empecé hace 5 años, 5 cursos que estoy haciendo APS y os he de decir que me quedan 4 años para jubilarme, que estos 4 años que me quedan voy a seguir haciendo, lógicamente, APS. No solamente por ellos, sino también por mí. Para mí es una satisfacción el dar cauces y es una satisfacción cuando ves que un alumno está aprendiendo con alegría y con ilusión. Lo que os afecta a muchos, sobre todo a los docentes, ¿cómo metemos esto en un centro educativo? Vale, mi experiencia ha sido, yo soy profesor de filosofía, aquí tengo 2 antiguos alumnos que les di filosofía en tercero de BU. Entonces, la mayoría de aquí hicisteis BUP, ¿vale? Entonces, recordáis la filosofía de tercero de BUP y la filosofía de COU, ¿vale? La de COU era historia de la filosofía de tercero de BUP era un poco un baúl de toda una serie de temas relacionados con el ser humano y con la sociedad. Temas de sociología, temas de psicología, temas de lógica, temas de antropología, todo un pupurri de temas interesantes para la madurez del alumno. También he de decir que los que estabais en tercero de BUP teníais 4 horas semanales de filosofía. Posteriormente, a la filosofía se le añadió la coletilla y ciudadanía. Entonces pensábamos que en lugar de 4 horas serían 5 horas, por aquello de filosofía y ciudadanía. Pero hete aquí que cuando acabó el BUP y empezó el bachillerato, las 4 horas semanales se convirtieron en 3 horas semanales. Y en la última reforma que ha habido del bachillerato se ha quedado reducida a 2 horas semanales para filosofía y ciudadanía. Es lo que toda la vida hemos llamado una María, ¿verdad?
bueno, y que se mantenga, porque tal como van las cosas, no sabemos si estas asignaturas son de interés de mantener o no, según ciertas posturas. Pues bien, yo soy profesor desde hace 30 años en el mismo centro de la misma asignatura. Entonces, un poco aquello de originalidad de cada uno, yo en mis alumnos siempre les tenía las 3 evaluaciones normales de cualquier asignatura, primera evaluación, segunda, tercera, pero todos los años les pedía algo más de lo que pone el libro, que es pues, la lectura de algún libro o algún trabajo monográfico. Y entonces, de una relación de libros que les daba, podían elegir un libro para la primera evaluación, un libro para la segunda, un trabajo monográfico, y esto formaba la 4ª evaluación, es decir, el mismo porcentaje que vale cualquier otra evaluación. Como bien sabéis, estamos hablando de alumnos de bachillerato. Los que estáis aquí en bachillerato sabéis que la nota es sagrada, y con razón, porque se juegan mucho, y por lo tanto las décimas cuentan. Entonces yo les tengo que valorar también la tarea que están haciendo. Entonces, esa 4ª evaluación que yo he mantenido desde hace muchísimos años en la asignatura, pues pensé, en lugar de leerse 2 libros y hacer un trabajo que, claro está, los libros, pues los típicos de la asignatura de filosofía, Un mundo feliz, El collar del Neandertal, Sapiens, Rebelión en la granja, etcétera, etcétera, etcétera. Pero desde que se inventó esto de Internet y el rincón del vago, pues claro, los alumnos, pues prácticamente muchos recurrían. Primero te preguntaban, ¿puedes traer los libros? Yo creía que era para que ellos un poco sopesaran a ver de qué iba el libro, pero casi siempre era para ver el grosor del libro. Entonces elegían el libro más finito, luego recurrían al rincón del vago, algunos incluso veían la película, que todavía era mejor que ir al rincón del vago, porque viendo la película, pues más o menos se enteraban de qué iba el libro. Claro, yo luego les hacía un control y más o menos pues veías el que había leído el libro y el que no. Entonces yo pensé, voy a dar esta alternativa de APS, con lo cual los alumnos tienen la elección de poder elegir para la 4ª evaluación o la lectura de 2 libros y el trabajo monográfico o hacer una experiencia de APS. Yo les insisto, ojo, los libros se leen en poco tiempo. El APS es todo el curso, desde el mes de octubre hasta el mes de mayo. Mínimo 1 hora y media semanal. Aunque, como visteis el otro día, las chicas que vinieron le dedicaron 3 horas semanales. Y no dijeron que incluso algún fin de semana se habían ido de excursión con los niños que estaban del centro de día. Pero lo mínimo que les pido es 1 hora y media semanal desde el mes de octubre hasta el mes de mayo. A veces también, según como lo digas, basta que el profesor insista por aquí para que los alumnos digan no, por ahí no hay que ir para allá. Yo les insisto, es más fácil, más cómodo leer el libro, pero la experiencia y el resultado que veis, que de 100 alumnos, 96 el curso pasado, 89 este año, eligen APS. El hecho de elegir APS para mí me da la libertad de decir, es algo que tú has elegido, por lo tanto tienes que ser responsable, coherente con lo que has elegido. Siempre tienes la alternativa de leerte los 2 libros y hacer el trabajo. Entonces, en ese contexto es en el que yo meto la experiencia del APS. ¿Qué servicios se le proponen a los alumnos de APS? Esto, como veis, no es una experiencia, son 7 experiencias diferentes. La primera que yo me di cuenta es un colegio, como os he dicho, de 1.670 alumnos, es como un gran pueblo. Lo primero que te das cuenta, que ocurre en muchos centros y en el nuestro también, es que hay muchas aulas en las cuales hay niños de necesidades educativas especiales. Entonces, en todas las aulas de infantil y primaria en las que hay algún niño de necesidades educativas especiales, un alumno de APS, una tarde a la semana, va al aula con el profesor o la profesora. No son prácticas de magisterio, ¿vale? Porque claro, los profesores solamente conocían lo que significaba prácticas de magisterio. No, los alumnos van a hacer ese servicio y luego, durante el transcurso del curso, ellos hacen sus controles de APS. Cuando los alumnos que han optado por la otra vía tienen el examen del libro ese mismo día, en concreto fue la semana pasada el de la segunda evaluación, durante una clase los alumnos de APS reflexionan sobre lo que están haciendo, en qué medida reciben ellos, desarrollan aspectos suyos,
en qué medida aportan algo a los otros y hasta qué punto eso que están haciendo es de alguna utilidad. Están realizando durante todo el curso su diario de campo y al final del curso presentan una memoria individual de toda la experiencia del APS y algunos grupos pues presentan un Power o presentan un vídeo como el que visteis el jueves. Que el apoyo en infantil y primaria. Estos alumnos, como he dicho, una tarde a la semana, a veces hay clases en que van un alumno el miércoles y otro el jueves, siempre fuera del horario lectivo. Los alumnos de bachillerato tienen por la tarde solo los lunes y los martes. Miércoles, jueves y viernes no tienen clase por la tarde, entonces miércoles, jueves y viernes pueden ir a las aulas de primaria o de infantil, primer y segundo ciclo de infantil, perdón, de primaria, de 3:30 hasta las 5 de la tarde. Esto es una actividad que luego veremos resultados de ella. El apoyo en la biblioteca. Esto es a partir del tercer ciclo de primaria, porque vimos que en quinto y sexto de primaria el que entrara un alumno de fuera pues podía un poco distorsionar la marcha de la clase y entonces alumnos de primaria, tercer ciclo de primaria y alumnos de la ESO cuyas realidades familiares no son las que quisiéramos que fueran, en que hay muchos niños que acaban el colegio a las 5 y se van a quedar en el patio del colegio pues hasta las 8, que venga el papá o la mamá a recogerlos, o niños que sabes que se van a ir a casa y en casa no hay nadie, o simplemente que hay familias pues que eso de echarle una mano en los deberes pues no es un valor ni es una necesidad la que tienen. Entonces, a petición de los tutores, son los tutores los que dicen, considero que a este niño le vendría bien de 5 a 6:30 quedarse en la biblioteca. Los tutores hablan con los padres para si están de acuerdo, normalmente siempre dicen que sí, y de 5 a 6:30 en la biblioteca del colegio los alumnos de bachillerato de APS están con un alumno de tercer ciclo de infantil o de primaria. ¿Qué hacen con este alumno? Un poco lo siguen con la orientación del tutor de ese alumno. Pues muchas veces decir, mira, tú vas a mirarle la agenda, qué tareas tiene para mañana, o le vas a apoyar en el inglés, que el pobre el inglés no le va nada bien, o en el valencià, o en cualquier asignatura, o le das un repaso, o simplemente estás con él trabajando un ratito hasta las 6:30. Y al menos este alumno está atendido en un ambiente que puede ser de gran utilidad. Esto son realidades, servicios que se están haciendo dentro del centro y que realmente los beneficiados no solamente es el alumno de APS y el niño que recibe, sino que también el beneficiado es todo el centro. Porque estos chavales, cuando salen al patio y ven al de bachillerato, o el de bachillerato les ve a ellos, la relación es diferente. A este lo conozco yo, sé su nombre, y este me conoce a mí. Algo que pasa en un colegio grande, con un patio grande, es que siempre los mayores le quitan el balón a los pequeños y se aprovechan de los pequeños, ¿verdad? Pero cuando uno de los pequeños le hace algo de los mayores, ¿a quién acude? Pues acude a su alumno de APS. Oye, que me han quitado. Y el de APS da la cara por el niño. ¿Por qué? Porque no es uno más. Es el niño, que yo soy responsable de él en APS. Esto, como antes hemos dicho, la autoestima para el alumno de APS es una competencia que realmente es única. El tiempo, vale. Fuera del centro, en el barrio. Pues bueno, cuando nos presentamos con ese número de alumnos dijimos, vamos a dar una vuelta por el barrio y vamos a ver qué necesidades hay en el barrio. En el barrio hay 2 centros de día de menores. Una experiencia la visteis el jueves, 6 alumnos que iban al centro de día de menores. Entonces, una tarde a la semana se van turnando para cubrir un poco las necesidades en el centro de día de menores. Aquí, como hay experiencia sobre ese sentido, pues no abundo más en ella. La red Conecta es informática. Es una red para enseñar informática a personas adultas. Y aquí ellos dicen, aquí sí que hay que tener paciencia. Y a un chaval, chica de 16 años, 17, la paciencia es una virtud que hay que desarrollar también. Lo que significa a gente mayor decirle, mire, el ratón es esto, tiene que apretar. Y claro, a ellos se creen que están con extraterrestres. Javier, es que el otro día con el ratón apretaba en la pantalla. Digo, bueno, pues tranquilos, ya aprenderá. Es que se lo he explicado 5 veces. Digo, tranquilos, ¿no os acordáis lo que estudiamos en la asignatura
de que conforme aumentamos en edad la elasticidad cerebral va disminuyendo y por lo tanto los aprendizajes cada vez cuestan más. Vale, sí, tienes razón. Se va creando una relación entre chavales de 16, 17 años y gente mayor que luego les aportan a ellos también experiencias y que ellos aprenden de esta gente también. La tienda de Cáritas es una tienda de arropa, hay muchas por aquí, de esas de ropa de segunda mano, en que la mayoría de voluntarias son señoras y de una edad avanzada. El hecho de que por las tardes vaya un alumno o una alumna de 16 años allá, lo primero que hacen, Javier, que se encarguen de la caja, porque dice, es que eso de hacer las cuentas a nosotras nos cuesta mucho. Entonces, estos alumnos están en la tienda de ropa. Uno puede decir, ¿y qué se puede conseguir vendiendo en una tienda de ropa? Si os leyera, que no hay tiempo, experiencias que ellos cuentan, que descubren, que ven, que experimentan en la gente que va a comprar a una tienda de ropa de segunda mano, esas experiencias son únicas y esto les marca. El acompañamiento de ancianos. Esta era una tarea que no era propenso a ella, de hecho yo no propuse esta actividad, pero hubo el segundo año que había muchos, vinieron unos alumnos y dijeron, mira, entre semana, entre el inglés, entre el deporte, entre el estudiar, no me queda tiempo libre. ¿No podrías buscar algo para el fin de semana? Porque yo quiero hacer APS. Y claro, dijimos, vamos a dar una vuelta por el barrio a ver qué puede haber el fin de semana. Y claro, lo que más fácil teníamos era el asilo de Santa Mónica, que lo tenemos en la calle Sagunto. Fuimos al asilo de Santa Mónica y dijeron, por supuesto, todos los que quieran y un poco más. Y ahí sábados va un grupo, domingos va otro grupo, no a quitar trabajo a nadie, sino a compartir, a acompañar a personas mayores. E incluso se establecen relaciones. No hace mucho en el Parque de Marchalenes fui a dar un paseo y me vi a una alumna de APS con una señora mayor que deduje que era su abuelita. No le dije nada, al otro día en clase le dije, te vi ayer en el parque con tu abuela. Dice, ¿mi abuela? Si no tengo abuela. Digo, pues estabas con una señora mayor. Dice, ah, sí, es del asilo, que de vez en cuando vamos a pasear. Se establecen relaciones, se establece estructura de barrio, se establece ciudadanía, se establece una gran cantidad de realidades. Alguna experiencia no ha funcionado, por ejemplo, el año pasado estuvo un grupo, estuvieron en el economato de Cáritas que hay en el barrio, pero no funcionó bien la cosa. Pues nada, este año no lo hemos presentado y como os he dicho, el primer año tuve que buscar sitios, ahora no hay alumnos suficientes para cubrir las necesidades del barrio. Si luego hay preguntas, yo os puedo ser de utilidad para llevarlo a la práctica en vuestros centros, a vuestro servicio. Muchas gracias, Javier Torregrosa. Luego, al final, hemos decidido ampliar un pelín el plazo o el tiempo de este momento, ¿vale? Luego, al final, haremos preguntas y podéis pedir alguna concreción. Claudi Parrey, por favor. Bé, bon dia a tots. Soc Claudi Parré, soc professor i els últims 2 anys cap d'estudis de l'IES Sucro, de la Ribera. El primer que volia dir és felicitar-vos per estar així un matí de dissabte per a formar-vos. És de lloar i donar-vos les gràcies. I després comencem ja, si voleu. La meva experiència és de voluntariat informàtic. És una experiència de servei d'aprenentatge que hem fet al Pla de la Ribera, a la comarca del Xúquer. Per començar, volia fer-vos una confessió i és que jo fa 2 mesos no tenia ni idea del que era el servei d'aprenentatge. Nosaltres tota l'experiència la vam realitzar per intuïció i quina va ser la meva sorpresa quan ens van donar un premi, no sé si per el premi o perquè algú de la zona va contactar amb els organitzadors i ens va proposar fer una xerrada sobre la nostra experiència. A partir d'aquest moment vaig començar a llegir els textos d'alguns dels companys que estan així i em vaig adonar que era una activitat que es feia des de feia molts anys en diferents instituts
i en diferents parts del món, però nosaltres no teníem consciència que estàvem fent una activitat de servei d'aprenentatge en cap moment de l'any passat. Bé, després del context del projecte, l'institut és un institut mitjà d'uns 500 alumnes amb 48 professors, 4 línies d'ESO, i el realitzarem en el PQPI d'informàtica. És un centre d'ensenyament en valencià, amb 5 anys de funcionament i amb un context socioeconòmic nivell 2 de 5. No sé si sabeu que arrel de les proves diagnòstiques la Conselleria ha classificat els centres, el nivell 1 seria el nivell més baix i el 5 el nivell més alt. El nostre, de resultat de l'avaluació diagnòstica l'any passat, ha estat classificat com a nivell 2 i els resultats de les proves diagnòstiques el classifiquen com a nivell 3. I la taxa de graduació de l'ESO, els alumnes que eixen del centre amb un títol de l'ESO és un 80%. Els alumnes de 16 anys o més de 16 anys que abandonen el centre, un 80% l'abandonen amb el títol de l'ESO i un 20% no. La idea va sorgir d'un document de televisió, de Documentos TV. No sé si veu aquest programa, us el recomano. S'anomena Un pulso al fracaso, de la Fundació Tomillo, en la qual apareixien diferents experiències i durant 5 segons aproximadament apareixien uns alumnes donant classes a alumnes majors. Nosaltres ja portàvem 5 anys donant el PQP d'informàtica. Els últims 2 mesos del curs els alumnes van a realitzar pràctiques de FCT, pràctiques en empreses, en ajuntaments. Ens quedem amb 8-9 alumnes només i vam pensar que amb aquests 8 alumnes podríem organitzar un curs per a adults, per a jubilats, per a persones sense formació informàtica. Bé, quins aprenentatges volíem aconseguir? No vaig a llegir-los tots, però evidentment el que volíem és que els nostres alumnes aprengueren informàtica, que aprengueren a aprendre tractament de textos, full de càlcul, sistemes operatius. Això està en la programació del PQPI d'informàtica. I quina millor forma d'aprendre aquests coneixements que preparar la documentació per a després fer un curs. Al llarg de tot el curs, els nostres alumnes estaven preparant fitxes, material, per a després donar-ho als adults. I després el que ha comentat el company, el tema de, per exemple, aconseguir que els alumnes es reconeguen ells mateixos com a persones valuoses capaces d'aprendre i treballar amb els altres. Això, teòricament, bé, es pot treballar, però a les aules és difícil, però si nosaltres ens donem l'oportunitat de que facin un servei a unes altres persones, pensem que és la forma més pràctica i més realista d'aconseguir-ho. El servei social estava clar, alfabetitzar digitalment a un sector de la població que no sabia utilitzar el ratolí, el teclat, que no havia entrat mai a internet. Bé, una vegada sabem el que volem fer i per què ho volem fer, ja venen els problemes pràctics. Dins de l'horari escolar, fora de l'horari escolar, no es faig vindre jo. Són alumnes que han suspès moltes assignatures, que han repetit, per la vesprada no van a voler vindre. No tinc la sort del company, no hi ha manera. Després, dins o fora del centre, sempre que eixim fora del centre, els alumnes estan més motivats. Encara que les instal·lacions de la biblioteca de l'Ajuntament estan pitjor dotades, l'internet funciona pitjor, es penja, tot això són inconvenients, però els alumnes han d'eixir del centre. Sempre que sigui possible han d'eixir, perquè els treguem del seu ambient, de les 30 hores, estan tota la vida en el centre aprenent, però nosaltres volem que ho facin fora també. Quan l'aprenentatge més s'aproxima a la realitat, nosaltres estem convençuts que és millor. Quin mes del curs? Al final, sempre havíem pensat que com teníem menys alumnes, si teníem 15 alumnes, igual el primer any era més difícil de controlar, pensem 7 alumnes per a 10 adults, pensaven que era l'ideal, no ens atrevíem més. No teníem referències. Després, buscant per internet, vam veure que és un clàssic del servei d'aprenentatge, però nosaltres l'any passat no ho sabíem. I els alumnes han donat les classes amb els companys. Estos alumnes han donat les classes. Bé, de l'experiència d'associacions, del voluntariat pel valencià, el que vam pensar era que l'alumne no anava a donar la classe, evidentment, sinó que anava a proposar un objectiu, aprendre a utilitzar el teclat, aprendre a utilitzar el ratolí, amb unes activitats, uns jocs, i anava a estar al costat de l'adult. Per tant, ells ajudaven, però no donaven una classe magistral ni molt menys, no era el nostre objectiu. I després, a les autoritzacions, anàvem a demanar unes autoritzacions als pares per a 20 dies que entraren i eixiren els alumnes durant dilluns, dimecres i divendres, hora i mitja, després del pati. Després del pati comencen a estar molt nerviosos, es traguen a 11:30 fins a la 1,
la biblioteca del poble està molt a prop, en 2 minuts van i venen, per tant, perfecte. Presentació a les entitats. Bé, doncs anem a presentar-ho. Anem a presentar-ho al director, agafem 2 voluntaris, es preparen la documentació, vam preparar un conveni, el conveni el vaig preparar jo perquè ells prepararan un conveni, però deixava el conveni amb faltes d'ortografia, amb alguns apartats que tenien ells que buscar. Si es dona tot el... Heu de fer un conveni, no ho faran, no podran, però si es dona l'ajuda, ells el completen el conveni. Se l'estudieu i després anem a presentar-lo al director i a la regidora de la població. Estem explicant els punts del conveni, la regidora ja havia parlat jo abans, i vaig dir, tens que fer-los aquestes preguntes per veure com ixen del pas. Quan va iniciar, la regidora, que preguntona, quan pregunta, no? Dic, bueno, ja li havia dit que us preguntara per a veure com ixiu del pas. El disseny del curs, allà del curs, anàvem penjant les fitxes, el Moodle. Anàvem veient que el que feien a la classe no es quedava en un calaix, en una nota, sinó que després això s'havia d'aprofitar fora del centre. Fent també un cartell anunciador, això és currículum pur, PQPU informàtica. Tractament de textos, fotografies, etc. Després això no es quedava en un calaix, es penjava en els bars, els forts de la població. Després també manteniment d'equips informàtics. Quin millor manteniment que anar a la biblioteca i comprovar en quin estat estan, quins programes havien d'instal·lar. Hem instal·lat aquest programa, però hem anat 2 dies després ja no estava, perquè estava congelat. Tenim que descongelar-ho, instal·lar-ho, després tornar a congelar el sistema informàtic. Quants alumnes? Si tenim... Tot el curs estava dient-los, quants adults apuntaran? Si en són 3 no podrem fer el curs. Per arribar vam fer la campanya i s'apuntaren 19, perfecte. Havíem pensat fer un torn, vam haver de fer 2 torns. Enguany ja s'han apuntat 40 al curs. Ahir vaig tindre els primers problemes perquè jo me quedé fora, això dels adults. Si la persona va estar l'any passat i va fer només 2 hores i jo també vull que estar en la llista, comencem a tindre problemes perquè no podem donar classe a tots els adults que volen vindre a rebre-les. I arriba el primer dia, aquesta és la foto del primer dia on fem una dinàmica de grup i els alumnes comencen a preguntar els coneixements informàtics que tenen. I el professor allà en aquest moment es torna invisible, ells ja van sols. Nosaltres estem allí, n'hi havia un company inclús que es portava, no sé si dir-ho, es portava un llibre i estava llegint també el llibre perquè s'avorria. Els alumnes estaven donant les classes i el curs anava sol. Estava molt bé perquè era, no sé, quan jo vaig aprovar les oposicions ja fa 17-18 anys, el temari de la LOCSE, hi havia uns temes que comentaven que l'alumne tenia que ser el motor de les classes, etc. Això és un ideal i l'ideal, el més a prop que he estat jo d'aquest ideal ha estat en aquesta activitat. Perquè n'hi ha un llibre que el recomana que s'anomena Com donar classe en l'auca tancada d'un universitari, d'un professor universitari americà, que és molt interessant i que deia que, clar, moltes vegades l'ideal és que nosaltres no hem preparat la feina, però quan comença la classe té que anar, el motor de la classe han de ser els alumnes. Després, una activitat molt motivadora, fer la foto del grup del primer torn i penjar-la en el Levante. La trauen al diari, els familiars la veuen, la meva neta està donant classe, i la veritat és que això és un feedback molt interessant. El diploma també va ser una idea de la dona d'un participant. I per què no es doneu un diploma? Per què no? El dissenyem en classe, el diploma, i després fem un acte d'entrega dels diplomes. I després també farem una avaluació del programa i els adults, els jubilats, es queixaven que tenien poques sessions, que volien més hores, que internet no funcionava sempre, que estaven contents el que els havíem oferit, perquè els oferíem activitats pràctiques de buscar un hotel per a un viatge, recerques que ells veien utilitat. Acabaren fent regals als alumnes, la qual cosa es motivava també, que els feren regals. I després, una cosa que ens va sobtar, o que em va fer molta gràcia, és que no volien compartir el voluntari, perquè alguns tenien a 2 i deien que el volien per allà soles, que no el volien compartir. Ahir tenim l'acte de lliurament dels diplomes. Després de l'acte de lliurament
farem una picaeta a la qual va convidar l'Ajuntament. Així estan les parelles de voluntàries, que contentes estan, les tres, i tot el grup. Me'n faltaven 3 o 4, però ahir tenim tot el grup de la primera edició del curs de voluntariat. Després hi havia un company que li va agradar el programa i va dir per què no el presentem als Premis d'Innovació? El vam presentar i ens van donar el premi. Ens van donar 1.200 euros que estem reinvertint en un taller de bicicletes per a que ens facin manteniment en un programa Integra que volem començar l'any que ve, que també es reinvertisca en el centre. I com ens van donar el premi, 1.200 euros, 100 euros es van dedicar altra vegada a convidar-los als alumnes que havien participat. Altres projectes d'aprenentatge servei que hem realitzat, fa 3 anys en farem un que no sabien que era aprenentatge, però després, recapitulant, ens adonem que sí. És una cooperativa que vam crear, que s'anomena Sucronet, en la qual els alumnes creaven una cooperativa, el logotip, els estatuts, contactaven en un centre, en el nostre cas de Múrcia, intercanviaven productes de la zona i feien un mercat, en aquest cas el vam fer al Mercat Colón, en el qual vam obtindre uns guanys i aquests guanys els vam donar a una associació d'Algemesí que estava construint un centre de menors en Haití i amb els diners, no diré quants diners, però amb els diners que vam guanyar vam poder alimentar durant una setmana a tots els xiquets que estaven en aquest centre o que anaven a estar en aquest centre. Un altre projecte és el Club del Deure, en el qual, semblant al que ha comentat el company, alumnes de quart d'ESO i primer de batxillerat donen classes de repàs per les vesprades, en aquest cas sí que és per les vesprades, a alumnes de primer i segon d'ESO. I projectes de futur estem pensant per a l'any vinent, crear una escola de programació amb Scratch, no sé si conegueu el programa, per a alumnes de primària, els nostres alumnes que vagin a les escoles de primària a ensenyar-los el programa, producció agrícola per a donació a bancs d'aliments i un altre seria el seguiment de la qualitat de l'aigua del riu Xúquer. Aquests serien projectes que tenim de futur. I ja per acabar, uns xutets aforismes que pensem que serien un resum del que nosaltres hem intentat en este projecte. Ensenyar és aprendre 2 vegades, és important, i també que el veritable aprenentatge es produeix quan intentem resoldre amb més forç un problema real. I gràcies per l'atenció. Passem. Fem un canvi de distribució, també per aquello de ràpid, un canvi, així, altres cares. Moltes gràcies per la concisió, també l'exposició. Guardeu-se les preguntes i tal per al torn final, un poc llançar-les a la taula. I ara tindrem l'exposició de Vicent Torcas, coordinador de pràctiques externes de la Facultat de Filosofia i Ciències de l'Educació de la Universitat de València, en un projecte d'APS al barri de Russafa, en València, és un barri valencià, i també en una de les persones voluntàries d'aquest projecte. Hola, bon dia. Bé, gràcies per la presentació. Bé, començant dient que nosaltres hem començat aquest curs a fer aquest projecte d'APS dins de l'àmbit de la Universitat de València, perquè és un projecte que encara està viu, que no ha acabat, que està en marxa, i no acabarà aquest curs escolar tampoc, sinó que s'allargarà al llarg del següent curs i amb la implicació d'un grup d'estudiants i alumnes i alumnes d'educació social de diferents cursos que estan implicats en el projecte, en aquest projecte d'APS. No és un projecte vinculat a cap assignatura concreta, tampoc, perquè va eixir d'una idea de Jaume, meua i d'un altre grup de professorat que vam intentar començar a fer aquest projecte d'APS i ho vam proposar als estudiants i bé, moltes vegades el currículum universitari és complicat, el tema de treballar els temps, els espais, els recursos, i van començar de manera voluntària els estudiants, vull dir que no tenen que a nivell de... no està vinculada a cap assignatura ni matèria concreta dins de l'àmbit universitari, però sí engloba el que són els aprenentatges i les competències globals del que és el grau d'educació social. A veure,
volíem fer una primera aproximació conceptual de què entenem nosaltres en l'APS, no? Com una pràctica de formació, com una metodologia educativa, no? En el qual és important ressaltar 3 idees, no? I les explicaré breument. No? De moment, una part d'un moment del currículum. Nosaltres entenem això com que ens agradaria pensar que l'APS és una oportunitat per a problematitzar el currículum, no? És a dir, qüestionant en tot moment aquesta divisió disciplinar i la separació que hi ha entre coneixement i experiència, no? Que moltes vegades en les universitats i en les titulacions se produeix. No? Cada profe és àmbit de la seva disciplina, se dona en una assignatura concreta i volíem trencar aquesta fragmentació disciplinar i que l'APS farà una oportunitat per una integració curricular de diferents moments del currículum. No? Per tant, també entendríem l'APS en aquest àmbit com una oportunitat didàctica per a treballar des de la formulació i la resolució de problemes pràctics que són, a més, problemes socials. No? I els problemes socials són problemes molt complexos en els que se fiquen en joc diferents sabers, no? Tant acadèmics com no acadèmics. I això és el que li dona una importància als projectes d'APS. No? I pensem que aquesta distinció de sabers es posa en relació en el camp de l'experiència, no? I el que li fa realment que siga un aprenentatge realment útil i vàlid, no? I significatiu. Però aquesta oportunitat per a problematitzar el currículum no sols tenim que deixar-ho en el debat dels continguts, sinó també en el debat del desenvolupament curricular, en l'àmbit de com distribuïm els espais, dels temps, dels recursos que tenim, no? Per a portar endavant projectes d'APS. No? És veritat que des de l'àmbit, o almenys com nosaltres l'entenem, l'APS és una oportunitat per que un equip de professorat de diferents disciplines pogueren treballar la integració curricular a partir de projectes reals i vivenciats per als estudiants en entorns concrets. No? L'altra idea seria que l'APS seria com una activitat social militant, entesa aquesta activitat social militant com una activitat com un compromís col·laboratiu, crític i solidari amb els moviments socials i amb les polítiques de transformació. És important que aquesta activitat social militant naix dels procediments d'investigació i la reflexió des dels diversos contextos socials en els que se produeix. I és aquesta reflexió lligada a l'acció la que és un element molt clau en l'aprenentatge dels estudiants, perquè permet aprendre millor i donar sentit a l'experiència que s'està desenvolupant, que s'està portant a terme. I una tercera idea seria que l'APS dona lloc a un marc de diàleg institucional entre els moviments socials, les entitats socials i també la universitat. Moltes vegades són àmbits completament aïllats, se critica que la universitat no és a la societat moltes vegades, però que la societat tampoc entra a la universitat. I precisament els projectes d'APS volem trencar aquesta relació d'esquenes que se dona entre la universitat i la societat, o almenys veure com a oportunitat per a construir aquest espai de diàleg i negociació entre teories i pràctiques de les organitzacions socials, de moviments socials, i les pròpies de la universitat. Sobretot per a fer un aprenentatge que socialment ens siga útil per a l'estudiant i per al professorat implicat i per a les entitats socials, però a banda també estiga compromès amb un servei a la comunitat a la que realment serveix, en aquest cas en l'àmbit universitari. Per què volíem portar endavant aquest projecte d'aprenentatge-servei? En tant que proposta curricular que elabora el professorat, es possibilita obrir aquesta escletxa entre la fragmentació curricular, posant en relació diverses assignatures, en base a un problema socioeducatiu pràctic, en base a un problema real buscat i analitzat en funció de les necessitats d'un barri concret, en aquest cas el barri de Russafa. Es possibilita també experimentar projectes de treball al si de la formació universitària, un altre vessant en què els projectes d'aprenentatge de servei també es basen una miqueta. Possibilita, evidentment, vincular l'experiència i el coneixement, moltes vegades completament separat de les pràctiques docents que se donen en la universitat i potser també en altres etapes educatives. També es possibilita aprofundir i generar activitats d'aprenentatge
en relació a la vessant crítica, creativa, compromesa, amb un ser i fer d'educadors i educadores, no sols com ofici i no sols com una ocupació. I també, com ja hem dit abans, possibilita obrir un diàleg amb els altres agents externs de la universitat. Aquesta proposta formativa, què experimenta l'alumnat? O què entenem almenys, o com hem reflexionat que l'alumnat pot experimentar amb aquest projecte d'aprenentatge-servei? Sobretot que experimenta. Experimenta, no sols estudia en un llibre o inventa i reprodueix en una exposició en l'àmbit de l'aula, sinó que experimenta una proposta d'integració curricular i un servei a la comunitat. I tots aquests aprenentatges que allò li comporta a l'hora de planificar-ho, dissenyar-ho, dur a terme, acabar, avaluar-ho, que jo crec que dona contingut a l'aprenentatge que tenen. Estudia i avalua les possibilitats educatives de la integració curricular, quines dificultats se van trobant, els obstacles que van apareixent, com les anem resolvent. Aprenen a travessar totes aquestes dificultats i a buscar solucions i a resoldre-les, clar, des d'un àmbit experiencial. Incentiva una certa sensibilitat pedagògica, com per exemple acompanyar a les necessitats educatives de les criatures a les que atenem. Se busca una continuïtat de l'escola i de l'entorn, dels temps escolars i dels temps fora de l'escola. Aprendre a col·laborar amb les famílies, saber atendre-les, parlar amb elles, amb els moviments socials, amb les entitats socials del barri. Evidentment, a fer una lectura crítica del món a partir dels aprenentatges que els estudiants estan aprenent en el projecte d'aprenentatge-servei. I com ja heu dit abans, Javier, i tal, facilita evidentment l'adquisició d'unes competències professionals i ciutadanes imprescindibles per a l'educació i per a l'aprenentatge dels joves. Quins són els orígens del projecte? Per què el barri de Russafa? Sobretot per... El Jaume, el nostre company, que avui no ha pogut vindre tampoc i que també partís un poc de la idea, ell en les seues classes ja feia una espècie de derives, un taller que és educar la mirada, en el qual els estudiants per grups eixien a zones acotades de la ciutat i a través d'una lectura crítica observaven el que estava corrent en aquesta ciutat, observaven les necessitats i després col·lectivament reescrivien això en una lectura compartida, en una escriptura compartida amb el grup d'estudiants. I això va donar lloc a que en aquestes derives en el barri de Russafa se donaren compte de les necessitats socials, de necessitats culturals que aquest barri tenia. I com a partir del contacte amb una associació, que és l'associació Xaloc, que gestiona un centre de dia dins del barri de Russafa, i que el porten endavant dos alumnes egressades de la titulació d'Educació Social, es van donar compte com en vez de fer activitats puntuals en el barri se podien comprometre i poder fer un projecte més sostenible a llarg temps. I com a partir d'aquestes reunions prèvies, d'aquest anàlisi de la realitat del barri, es va ficar palesa la importància i la dificultat que tenien els xiquets i les xiquetes de treballar el joc al carrer dins del barri de Russafa, per la carència d'espais públics, per la dificultat de relacions entre els xiquets del barri i perquè cada vegada les ciutats s'estan convertint en espais un poc agressius per als xiquets i les xiquetes que tenim a l'hora de jugar. Aleshores és important entendre la ciutat com un espai pròxim en el que s'estableixen moltes relacions, en el que els xiquets aprenen, ja no sols les zones de l'activitat que se fa, sinó que també és un espai en el que és important perquè ser el més pròxim, se creen identitats, comencen a estimar l'entorn on viuen, se comprometen en l'entorn on viuen i, en definitiva, jo crec que és el lloc on, entenent el barri com una unitat, com a camp social, és on es formulen realment les problemàtiques socials on es deriven. En un segon moment està la presa de contacte i la consciència de les necessitats del barri,
que és el que se fa a partir d'aquest contacte amb l'entitat. Se pren consciència de les mobilitzacions i les respostes veïnals. En un moment determinat se parla de la plataforma per Russafa i altres entitats veïnals i se dona a entendre que és un barri amb una xarxa associativa important, amb una xarxa associativa que denuncia, que té demandes socials i carències socials importants i que cal treballar-les. No sé si coneixeu València o coneixeu el barri de Russafa. Podeu veure que una de les demandes ja fa dècades era el tema, que ara veurem algunes fotos, del tema de l'escola pública a Puerto Rico, que no hi havia manera perquè hi ha moltes